Primer no enteníem per què estàvem desbordats. Per tant, cada rebut al mes de desembre, la tarifa, 25 milions, també els pagarem nosaltres. Preu de gener, 50 milions, també els pagarem nosaltres. I per tant, es pot haver de reclamar. El ministre, el president de l'associació d'empreses elèctriques, 25 milions per les inversions que els obliguen a fer. Salvem l'elefanta del zoo.